La plataforma Sant Cugat en Palestina ha fet una crida oberta a ciutadans i entitats de la ciutat per a que manifestin la seva solidaritat amb Gaza. Fem una crida a veïnes, col·lectius, entitats, associacions, clubs esportius, AFAs, famílies, etc., a fomentar que se'n parli, que organitzar actes solidaris, adherir-se a la campanya del BDS per deixar de comprar les marques que donen suport a aquesta massacre. La plataforma Sant Cugat en Palestina va néixer arrel de la concentració del 26 d'octubre a la ciutat i des de llavors ha dut a terme diverses iniciatives. L'objectiu de la plataforma ha estat donar a conèixer tot el que està passant i fer tot el possible perquè Sant Cugat prengui partit. Per exemple, hem organitzat i coorganitzat diferents jornades, com la del 2 de desembre a Plaça Octavia o la del passat dissabte al Casino de la Floresta, que han sigut un èxit. També el 12 de gener vam participar a una acció de boicot a les empreses McDonald's i Carrefour al centre comercial dins de la campanya internacional del BDS, boicot, desinversions i sancions. També van participar en l'acte on es va repintar a mida real el Guernica de Picasso en resposta al mural que la regidora d'Educació va demanar que retirés a l'Escola Pins del Vallès a finals de novembre. Des de la plataforma també estan estudiant organitzar més actes dirigits a la comunitat educativa com xerrades a escoles o instituts. Que estudiar-lo y empezamos a hacer más actos, más, digamos, para explicar a la gente lo que está pasando en escuelas, en institutos, donde podemos hacerlo. Des de la plataforma també van presentar una moció al darrer ple municipal, a través de la CUP, per aconseguir que els diferents grups del consistori es posicionessin sobre la guerra a Gaza, una moció que van retirar per evitar que prosperés l'esmena a la totalitat de Junts per Sant Cugat. A més, el senyor Carles Brugaroles, tinent alcalde de Junts, qui va defensar aquesta contramoció, es va atrevir a dir que, com que Israel avisa abans de bombardejar, no és tan greu, o fins i tot va arribar a insinuar que l'objectiu d'Israel no és fer una neteja ètnica ni bombardejos indiscriminats, ni un genocidi, perquè no estan llançant bombes nuclears a Palestina. Tot i la retirada de la moció, des de la plataforma van reafirmar la seva petició als partits polítics i també a les entitats de Sant Cugat respecte al seu posicionament a la guerra de Gaza.